Començarem amb els caparrons. La Bepeta Manetes, lo Victorino, lo Jaume Añego i l'Angelina Comadrona són les persones populars de la vila que configuren l'actual família dels caparrons. Aquests caps de festa, fets com a homenatge, foren construïts al taller de Carles Teixidor de Bellpuig durant el 2015 i 2016. L'any 2016 es va presentar la seva dansa de protocol, la qual va ser composta per Albert Soler de Bellpuig a la part musical i per Montserrat Garric i Anna Vigas de Barcelona a la part coreogràfica. El ball consta de tres parts amb salutacions, balset i corranda. Els balladors són familiars descendents del personatge. Els caparrons ho ballen Emma Torres, Marta Bertran, Jaume Fernández i Anna Puebla, amb música dels grallers de Ponent, els Baladres.